continuem en les decisions que no ens agraden. És evident, vull dir, a ningú li agrada haver de pujar les coses i vaig a explicar que hi ha un criteri raonable per a fer el que s'està fent. Si se mantén 90 euros i les empreses que concursen només presenten perquè pensen que d'altra forma no és assumible per ells una proposta de 100 euros, queden fora del concurs. En canvi, si es posa 100 euros i alguna empresa fa càlculs i decidís ofertar-lo a 90 o a 85, se'ls pot valorar positivament, perquè la pràctica habitual és que en un percentatge més grans o més xicotet sempre se valora les ofertes a la baixa. Aleshores, crec que ningú ha de tindre por en que no se valora això, perquè pràcticament, jo crec que en tots els plecs això se valora. S'ha anomenat la targeta ciutadana. Jo he preguntat immediatament a la regidora de modernització si tenia que veure amb el tema i m'està comentant que la targeta ciutadana per a pagar l'escola d'estiu pràcticament no s'utilitzava. Vull dir, que no és que s'estiga perjudicant a una gran massa de persones que pagaven l'escola d'estiu amb una targeta ciutadana. I en una anterior intervenció, el portaveu del PP ha fet una crida a que tots treballem conjuntament. I jo també vaig a parlar d'una crida a treballar conjuntament. És una feina per a tots, tant els que estan en l'oposició com els que estan en el govern, des de la responsabilitat de representants del poble d'Alboraia, de treballar per a baixar el deute i el dèficit del poble i poder anar cap a un marc econòmic diferent en el qual sí que puguem bonificar activitats com l'escola d'estiu i puguem ajudar a les persones que més ho necessiten. Fa anys, el nostre grup des de l'oposició comparàvem els preus de l'escola d'estiu i hi ha pobles on se bonifica a les persones que tenen més d'un xiquet a l'escola d'estiu, depenent de si tenen 2 o 3 se fa un preu, a les persones amb menys recursos també se'ls bonifica alguna qüestió. I és molt penós que per l'herència econòmica que tenim no puguem fer aquest tipus de bonificacions a Alboraia. Però per desgràcia, per a intentar que això no quede de set i sempre pensant que en els plecs normalment i en este pressuposat se valorarà l'oferta a la baixa, anem a votar a favor.